Val, gràcies, senyor alcalde. Referent al punt anterior, vostè ha fet així unes argumentacions que nosaltres no compartim. No compartim en absolut. En primer lloc, fins que no torni no vaig a continuar. No vaig a continuar. Cada vegada fem una cosa. Però és que volem contestar-li a ell. Si ell parla i mos girem tots de cul, però ell quan parla mos girem de cul, està parlant-li a ell. Bé, senyor alcalde, quan venia avui cap ací, quan venia des de casa, allà en la Consolació n'hi havia molta gent, i n'hi havia molta gent que anava a reclamar o anava a demanar, millor dit, menjar, perquè n'hi ha situació d'emergència social a la ciutat. Encara que vostè això no ho sàpiga o no vulgui saber-ho, avui per avui aquesta institució lamentablement ja no és referent per a aquesta gent. Si em permet, vostè quan ha fet la seva intervenció ha dit el que ha considerat. Aleshores nosaltres anem a dir també el que considerem. Una vegada feta aquesta introducció, el que vull recordar-li és que este ple hauria de ficar damunt la taula, conforme hem dit moltes vegades, els problemes reals de la ciutadania, i vostès no ho fan. Miren, la llengua valenciana té dos verbs importantíssims, que és ser i estar. Vostès no són govern, vostès estan en el govern, i la mostra és este ple, que no ha plantejat ni un punt de l'ordre del dia, quan aquesta és la màxima expressió de la sobirania d'aquesta ciutat. I si vostè vol fer referència ara, a les juntes de govern, li recordarem que les seues juntes de govern, aquelles que tracta 27 expedients en 30 minuts, no tenen ni una intervenció, ni una intervenció de cap dels seus regidors. Si vol li recorde, Junta de Govern número 9, 3 de febrer de 2014, 31 expedients en 50 minuts. Junta de Govern número 10, 39 expedients en 90 minuts. Junta de Govern número 11, 29 expedients en 70 minuts. Junta de Govern número 12, 16 expedients en 30 minuts.
vostès realment creuen que així se solucionen els problemes de la ciutat? Vostès pensen que d'esta manera anem a treballar per l'emergència social i per la promoció econòmica, fent mesures com les que plantejava el grup socialista amb la moció que fa referència a obrir els nostres centres de patrimoni històric i cultural durant uns horaris més coherents? Vostès així no són la solució, no van a ser la solució d'aquesta manera, perquè, com he dit, no són govern, estan en el govern i a més estan d'una manera esgotada. Per aquest motiu nosaltres pensem que propostes com les que ha fet el grup socialista, com les que han fet els companys del grup de Compromís, com les que ha fet el grup municipal d'Esquerra Unida, són importantíssimes. Són importantíssimes perquè la situació és lamentable. Pregunta al comerç, pregunta a la gent que està tancant els seus comerços. Realment se mereixen que este ple no parle ni un minut sobre els seus problemes? Nosaltres pensem que no. Per aquest motiu vostès ho tenen que fer, veure què és el que està passant. Són un equip de govern esgotat, són un